precisament aquest tema, no? És com aquest mandales que fan els budistes en arena, que una vegada l'han acabat l'esborren, desapareix, no? És pur art per fer art, no és per després fer un negoci d'això, no, és igual, és fet una acció més que una activitat. Devastado, plantamos más hoteles que tomates en verano, expulsados de los centros urbanos. Eres un extraño en tu propio barrio y calla, que si no eres abucheado por proteger tu tierra de la invasión de los mercados Posidonia. Pero si eso es solo una alga, no da beneficio ni incrementa la demanda. No digo no a los turistas, digo no a la masificación de las islas. L'art és una eina que ens faci qüestionar-ho tot, perquè tal com va agafant la deriva del món, és necessari qüestionar-ho tot, no? I crec que Dreamland és un projecte que precisament incita quan ho veu, quan s'atura, quan pensa i reflexiona a interrogar, no? Tot el que passa en el nostre voltant, especialment en el tema de turisme i massificació. Jo crec que hem de deixar de ser tan puristes i tornar-nos a anar una mica cap a els marges, perquè crec que els marges sempre han tingut aquest potencial de reflexió, de creixement i crec que d'autenticitat, i crec que han estat fonamentals per entendre després el que és considerada l'elit o els centres. És que està viu, és del moment. Jo puc crear en el moment també l'obra, animar-la, malgrat ja d'haver una base preparada, li puc afegir animacions en directe i sempre tens aquest punt de poder-te adaptar a l'espai que has decidit en aquell moment projectar en el mig del carrer. La part arquitectònica és molt important en aquest projecte perquè tu vas pel carrer cercant el millor lloc on projectar l'obra i si tries bé l'espai potencia l'obra. El conjunt de l'arquitectura més l'obra crea un tot. L'obra definitiva és la conjunció de tots els elements, no només de la projecció, sinó l'entorn de la projecció és capital perquè aquest projecte funcioni. En atascos, encima los impuestos los pagan en otro lado. Cruceros que consumen en un barco y me vendes que es la economía mejor para mi barrio. El barrio que ya me has arrebatado y las calas desbordadas de plásticos flotando. Aviones, el cielo colapsado envenenan cada metro del aire que respiramos. No digo no a los turistas, digo no a la masificación de las islas. Avui hem fet una volta per tot el que des del redós del Megaparc, hem anat a la calle del Jamón, hem recorregut principalment la zona més central del Bayerman. Com podeu veure avui és setembre i encara està ben ple de turistes. Les impressions han estat bastant bones, s'ha costat bastanta gent a parlar-nos, ja que avui en Llorenç, en vez d'utilitzar el projector des del cotxe, com hem fet altres dies, s'ha vestit ell mateix d'home projector i ha anat desplaçant-se per la zona, interactuant directament amb l'espai, amb el territori i amb les persones. Estan per aquí, comentava que fa un olor a kebab constant, saps? I una de les curiositats de la meva obra és que mai considero que un quadre meu estigui acabat fins que no me fa menjera.